24.000 litres de llet és el que estima Creu Roja Amposta que necessita en 4 mesos. Precisament, aquesta és la quantitat que Family Cash ha donat a l'entitat per tal de garantir el seu subministrament. Para hacer la donación de 24.000 litros a Cruz Roja, para atender a los servicios sociales y la demanda que tienen, que al parecer pues van un poquito escasos, ¿no? Necesitan ayuda. Una solució per a 4 mesos que ens obri unes portes importantíssimes, ja que hi ha creixement de la demanda, no de llet, sinó de tots els elements alimentaris. És molt necessària i que en aquests moments atendrà a moltíssimes famílies i serà d'una ajuda vital. Per tant, per part nostra, com a Ajuntament, res més que agraïm moltíssim a l'empresa la seva responsabilitat social, la seva implicació. Esta donació ve després que Adam Tomàs, alcalde d'Amposta, fes una petició als supermercats i hipermercats de la població per a que fossin solidaris i prenguessin responsabilitat social i empresarial. Els últims mesos han sigut bons per a aquestes empreses, de les poques que podien mantenir la seva activitat, i el batlle considerava que era una forma de retorn amb el benestar social de moltes famílies. El petit comerç s'ha vist obligat a tancar, però durant aquest confinament, però no ha estat així en les grans superfícies, que a més han vist algunes incrementades les seves ventes. Per tal, se va fer, per aquests motius, se va fer una petició d'ajuda a les grans superfícies per tal d'atendre la creixent demanda de serveis socials. Creu Roja Amposta repartirà els 24.000 litres de llet juntament amb Càritas i Siloé, les altres entitats que garanteixen el dret a l'alimentació a Amposta.